La polèmica del vel s'ha trobat avui de cara amb el president de la Generalitat, que per primera vegada s'ha pronunciat sobre si cal regular l'ús del burca i del niqab, després que Lleida ho hagi prohibit als equipaments municipals. Montilla creu que hi ha altres problemes més importants, tot i que ha reconegut que el burca no forma part de la nostra cultura. Miri, els problemes que avui tenim no són aquests, perquè si vostè i jo fem un passeig per a aquesta població o per qualsevol altra població, segur que no trobarem això com a problema. Per tant, no cal inventar-se problemes al niqab o al burca. Portar la cara tapada no té relació amb la nostra cultura. Per dignitat i per seguretat, per dignitat de les persones i per seguretat. Tot plegat després que l'alcaldessa socialista de Cunit, Judit Alberich, hagi anunciat que presentarà una moció al Senat on hi vol traslladar el debat sobre la regulació o limitació de l'ús del burca, una proposta que el grup de l'Entesa a la Cambra Alta, PSC, Esquerra i Iniciativa no tenen intenció de presentar. L'alcaldessa també ha registrat avui la moció a l'Ajuntament per limitar l'ús d'aquest tipus de vels en els espais municipals de Cunit, després que la ciutat de Lleida fos la primera a Catalunya en prohibir el burca i el niqab als equipaments municipals. El debat s'ha estès a altres ciutats. Al Vendrell, Convergència presentarà la mateixa moció, mentre que a Reus, el grup de Convergència, i a Tarragona, el grup Popular, proposaran que es prohibeixi també a la via pública.